Ferran! Molt bona vesprada i benvinguts una setmana a Fem Esport, benvinguts a este debat sobre l'actualitat esportiva, ja no sols del Club de Futbol Gandia, sinó podríem dir del futbol en general, i en propers programes també portarem més esports per a portar-los també més debat, sobretot el que vaig a ocorregant a l'actualitat esportiva de la nostra comarca. Avui, una setmana més, portem els que més saben de futbol de la nostra zona, podríem dir, per una banda, Berna Martínez, periodista esportiu i que també ha treballat, com dèiem, en el Club de Futbol Gandia. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. I també entrenador, que l'altra vegada no vas dir, també entrenador. Entrenador, sí. Així entrenador. És. També està amb nosaltres Nacho Soler, entrenador. I bueno, ja, jo crec que el currículum en una vegada que ho diguem ja sobra, no? Nacho Soler, bona vesprada. Bona vesprada, Marc, encantat d'estar així. I l'etern Jesús Moratal, l'omnipresente, podríem dir, Jesús Moratal, que ha estat pràcticament de tots els clubs que es puguen conèixer de la zona. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Els que més saben, segons a qui li preguntes. Segons... Eh? Efectivament, segons a qui li preguntes. Que avui portem, bueno, pues anem a parlar un poquet també avui d'aixa actualitat, no?, del Club de Futbol Gandia, que per una banda passa per la vessant esportiva, no podem oblidar-la. Un nou empat, tres partits seguits a casa sense aconseguir una victòria del Club de Futbol Gandia. I la pregunta és evident, està pesant excessivament l'extraesportiu per a que estiguen passant els resultats que estan havent en casa? És a dir, passem de ser pràcticament el millor equip local de la primera volta a no guanyar en els últims tres partits en casa. Jo, baix el meu punt de vista, crec que no. Jo crec que no pesa. Home, evidentment, quan les coses van bé en tots els sentits, pues va tot bé, no? Però jo crec que futbolistes quan deixen de jugar a futbol s'obliden del tema extraesportiu. Però el que passa és que com el Gandia era un dels equips, o de millors a casa, pues tota la gent, la resta d'equipos venen així sabedors de que el Gandia és un equip molt fort a casa. Per tant, pues s'arme millor i bueno, i el Gandia li costa més de fer el seu xoc. La tercera divisió és una categoria complicada i guanyar no és fàcil. Per tant, un empat jo crec que està bé, no és un mal resultat per com està la situació del Gandia, clar. Pense. Sí, jo pense que la setmana passada ja guanyaren 2-3, o van demostrar que no s'ha pesat la situació, i este partit, a pesar d'una primera part soporífera, que segons m'han comentat, jo no he estat en el camp, van anar amb el Vicent Bertó, la segona part van estar molt millor i haver-hi pogut guanyar. Per tant, jo crec que estan deportivament donant el callo, a pesar de la situació que està aclarint-se ja, jo crec que està ja tornant en bon cauce. Jo penso que sí que va pesar el primer partit en casa, crec que va ser el dia del Roda. Si no m'equivoque. Ja el dia del Rayo Vence sí que és de veres que fan la planta i és quan més està caldeat l'ambient, però bueno, no, crec que ahir ja no pesa tant, i jo crec que sí, ja este partit ja no deu pesar el tema extraesportiu si ves de guanyar i de remuntar al Castelló B. Però sí que és veritat que, i no podem obviar, que hem passat de tindre un cos tècnic, per posar un exemple, preparador de porters, preparador físic, fisioterapeuta, entrenador, i tindre tres persones arreglant el camp, vull dir, l'encarregat de material, i ara sols tens a Ferrandis i a Rigo, que està tirant-li una mà. Això per una banda. Per altra banda, perds a Juanma, que és el millor jugador de la plantilla, pràcticament, o un dels millors, i perds a un Javi Berenguer, que te serviria prou de revulsiu. Ens agrada o no ens agrada, sí que està afectant a la plantilla, a la situació econòmica del club. Sí, lo de... El cost tècnic reduït, penso que és un altre dany col·lateral del precipitar-se a fer l'equip professional, perquè si entrenarem en un horari per les proves millor tindríem més facilitat per d'urgent i a coste zero, a coste mínim i això. I el dels jugadors, pues sí, pues bueno, han perdut dos jugadors importants i ara pues han fitxat a dos que no sé com seran, però bueno, igual poden donar el mateix nivell, no ho sé. Quan més debilites una plantilla en tots els aspectes, pues evidentment té que afectar. Però al final el camp juguen 11 futbolistes i el Gandia no està jugant en inferioritat numèrica, està jugant en mateixos. Per tant, quan 90 minuts que dura el partit, jo crec que tot això que envolta l'equip i el club, jo crec que s'oblida. S'oblida, al millor, de forma passatgera, després es torna a refrescar, però en aquest moment que estàs jugant a futbol i no n'hi ha una altra cosa per davant. Jo penso que la baixa més significativa és la de Pepe Pons. Jo crec que feia molt bon treball en el cos tècnic i tenia, no significa que, o sea, Adrián Ferrandi sap moltíssim i ho fa igual de bé, i si no l'ajuda Mauro, que també és un professional, però jo crec que Pepe Pons tenia eixa garra, eixe geni que donava punx a l'equip.
El dissabte vam, vam viure este partit, este empat front al Patacona. Un empat que, per una banda, en el cas de necessitar un gol a veratge a favor, el tenim ja perdut, perquè en casa del Patacona es va perdre a 0, i així es va empatar a 0, per tant el gol a veratge propi està perdut. És molt significatiu en aquestes situacions, no? Perquè sembla, no? Pel que estem veient ara en la taula classificatòria, parlant de lo purament esportiu, ara passarem a altres temes també, però pel que sembla en esta temporada, en el grup 6 de la tercera, bueno, la cosa va estar molt, molt apretada en els jocs decisius de la taula, i un gol a veratge en contra un equip com este, m'imagino que serà, és roïn tindre-lo, evidentment. Sí, evidentment és un punt més o un punt menys, depenent de la situació en què estigui, no? Jo crec que sí que és important el gol a veratge, però ara mateix pensar en el que pot passar d'ací a final de temporada pues és un poc... massa precipitat, no? Jo crec que el punt és bo, després de guanyar fora, sumar de cada dos punts, sumar-ne de cada dos partits, sumar quatre punts, és una mitja molt bona, per tant jo crec que el, sí, jo considero que el punt és molt bo. Com a entrenador, sempre que hem plantejat això abans d'un partit i no ho hem aconseguit, no, mai ha fet falta després, sí. És que contra aquest hem eixit i si empatem a punts, mai hem empatat a punts al final, però bueno, és possible, però bueno, n'hi ha molt més equips i crec que queden un munt de partits encara. Jo crec que aquestes coses pensen al final de temporada, més que en el moment de he perdut el gol a veratge contra aquest equip, jo crec que això es pensa més al final i dius, si empates, dius, mira, podríem haver-li marcat dos gols en casa i haver guanyat el gol a veratge, estaríem en promoció. Però bueno, jo crec que això no... Però sí que és possible que per gol a veratge es decidisca. Sí, sí, a mi m'ha decidit una promoció d'ascens a tercera per un gol a veratge. O sigui, que per un gol a veratge pots quedar fora d'un objectiu o no. Però estem parlant de que s'han aconseguit 2 de 9 en casa, en els últims 3 partits. I 0 gols. I damunt, exacte, 0 gols a favor. Ostres, és un bagatge molt baix. Però sí. Un equip que, torna a repetir, que en la primera volta era el millor equip local. Ahora eso no significa que vayan a ser el pitjor equip, a lo mejor estos empates después todos son victorias y eres también el mejor equip de la segunda vuelta en casa, qui sap. Pero bueno, yo creo que son puntos, no te vas en cara de la lluita de lo que es la promoció y continúes de, o sea, deixant la zona baixa lluny, y yo creo que no roïn, conforme está el equip en estos moments, no roïn. Bueno, el dissabte, com deia també, vam canviar un poc la fórmula a l'hora de poder tindre declaracions dels protagonistes en postpartit, no? Actualment, bueno, pues baixàvem a la gespa, com fèiem des de que fèiem els partits en directe, baixàvem a la gespa i tots els que sol·licitaven tindre dos, tres entrevistes les teníem sense ningun tipus de problema, fora el mitjà de comunicació que fora, i vinguera des d'on vinguera, i fera prèviament el que fera. Però ara s'ha decidit canviar a fer una xicoteta roda de premsa, on, bueno, pues decideixen el club és un o dos protagonistes que toquen. Este dissabte va entrar Jordi César, on es va contar un poc la situació, i va entrar Adrià Fernández. I hem analitzat les paraules de la forma esportiva o de la part esportiva d'Adrià Fernández, però m'apeteix, encara que ja ho hem parlat, m'apeteix que sentiu les paraules que va tindre Adrià Fernández al final de la roda de premsa, la única pregunta que es va permetre sobre el tema extraesportiu. Estas son las palabras de Adrián Fernández, ahora les analice. Os quiero pedir a todos que entendáis que aquí no hay bandos, ¿vale? Que el Gandía es uno, que quiero volver a utilizar la palabra egos, que aquí todos tenemos nuestro ego, yo el primero, los medios también, la directiva también, los futbolistas también, y lo que más nos interesa a todos, creo que a todos los que estamos aquí, a los que están en el vestuario y a los que están en el palco, es que el Gandía funcione, que el Gandía gane, que el Gandía esté lo más arriba posible, y al final es una... Nos tenemos que juntar con un mismo objetivo todos, ¿no? Aquí todos necesitáis que el Gandía esté en tercera o más arriba, nosotros necesitamos cobrar, obviamente, y estoy seguro de que la directiva quiere pagar. Al final quiero decir que yo cuando en mi casa discuto con mis hijos, yo a mi hijo le puedo llamar tonto, pero que nadie de vosotros le llame tonto. Entonces, nosotros, evidentemente, se ha plasmado, es Vox Populi, que ha habido pues una fricción, pero como en las mejores casas. Al final, yo veo la reacción de la directiva, que estoy seguro de que ellos sabían que habían cosas que no estaban haciendo bien. Creo que la plantilla es posible, que pudiera haber hecho las cosas mejor, es posible, pero al final el objetivo de todos tiene que ser que el Gandía esté arriba. Entonces, os quiero pedir, por favor,
que nos olvidemos de peleas, de bandos y de historias, y de que tengáis muy claro que estoy convencidísimo, pero convencidísimo, de que Libero Parry quiere que este club salga adelante. Estoy convencidísimo de que Libero Parry quiere que los futbolistas cobren. Y creo que no cabe ninguna duda de que los futbolistas están dando el do de pecho sin cobrar, porque eso también hay que remarcarlo, están dando el do de pecho sin cobrar, que tienen derecho a manifestarse cuando lo crean necesario, si creen que no es el método que estamos llevando a cabo el mejor. Pero desde luego, vuelvo a repetir, yo confío en Libero Parry, la plantilla confía en Libero Parry, y yo estoy convencido también de que la directiva confía en nosotros, y al final lo que necesitamos entre todos es, ha habido un problema, vamos a solucionarlo. Lo único que os pido es comprensión con los futbolistas, comprensión con la directiva, que la situación nos supera a todos, a nadie le gusta estar 3 meses sin cobrar. Yo puedo decir que oigo que es nuestra obligación, ¿no?, el ganar partidos, yo digo que sí, pero también digo que es muy complicado, ¿no?, el día a día cuando no estás cobrando, ver la cara de tus hijos e ir detrás de la gente para que te pague, y estoy convencido que para ellos es muy duro que nosotros estemos detrás de ellos pidiéndoles que nos paguen, ¿no? Entonces ahí sí que es verdad que se generó una fricción, se generó pues a lo mejor un distanciamiento porque estás hasta las narices de que te pidan dinero y nosotros estamos hasta las narices de pedir. A partir de ahora lo que hay que hacer es solucionarlo, igual que hicimos visible ese enfado, lo que tenemos que hacer también ahora visible, y lo estoy haciendo, que queremos que todo salga bien, que creo que hemos demostrado que queremos que todo salga bien, y que os invito a todos a que nos ayudéis a ello, porque sois parte del Gandía, la afición es parte del Gandía, los medios sois parte del Gandía, y que todos juntos tenemos que sacar este proyecto adelante. Bueno, pues paraules de Adrià Fernández al finalitzar eixa roda de premsa. En primer lloc, per aquí va eixe missatge? Per aquí cregueu que va eixe missatge? Va per a la premsa? Ara parlarem de les parts un poc de tot el que diu, però per aquí va eixe missatge? Va per a la premsa per a que deixem de crear bandos o estar en dels bandos, com hem parlat en alguna ocasió? Va per a la directiva per a bueno, pues dir-los confiem en vosaltres, anem a baixar un poc el to de lo que havíem fet en el comunicat? Va de cara als jugadors per a també precisament un poc el mateix però de l'altre costat? Va per a l'afició? Per aquí cregueu que va este missatge? Jo pense que va per a la premsa. Jo pense que va per a la premsa més que res perquè ell diu que no n'hi ha bandos. Jo crec que s'ha volgut, ho han volgut veure des de la directiva. Com que s'han creat dos bandos, jo pense que no. Jo pense que no s'ha fet així, que no n'hi ha bandos jugadors, bando directiva. Sí que és de veres que els jugadors s'han vist un poc soles, ja ho han repetit 50 milions de vegades, no? Que no han tingut la comunicació necessària en la part directiva, econòmica i deportiva del club. Però jo crec que és un poc en plan per a que la premsa no dividisca això, perquè sí que és de veres que jo crec que la part, o sea, el Libero Parry i el seu grup s'ha vist un poc com perjudicat, com que tots han volgut tirar-li la culpa a ell, i jo crec que no és així. Jo crec que han fet coses mal durant aquesta temporada, però que és una gran part, i gràcies a ells, gràcies a ells, el Gandia està on està, això és de veres. Però sí que és de veres que es pot dir que han fet algo mal enguany, no? Econòmicament parlant. Mm-hmm. Perquè deportivament veiem que no, però econòmicament es pot dir que han fet algo mal. Però no vol dir això que... Han fet molt mal. No, això no vol dir que els jugadors estiguen fent-ho fenomenal. Sí que és de veres que n'hi ha coses que matisar en el comunicat que van fer, que això ja ho han repetit moltes vegades, però que no és o jugadors o Libero Parry i companyia, no, no. És els dos junts. I jo crec que les paraules d'Adrià Ferrandi són molt bones, i espero que tots, entre tots, fem un grup o fem una unió ja bueno, que pense que està notant-se un poc aquesta divisió. Som vosaltres, què opineu? Nacho? Jesús, Nacho. Jesús, Nacho, home. A veure, afició, jugadors, directiva, mitjans de comunicació, principalment jo crec que per a mitjans de comunicació, que són els que estan traient a la llum tot el tema, i pot ser que creï més divisió, val? Però jo pense que també és per tots. Primera llei dels jugadors. Crec que entre línies es pot llegir que està ben fet el comunicat, que tenen dret a expressar-se, però que han creuat una línia que no devien haver creuat. Crec que ho ha dit, s'han pogut equivocar. Després a la directiva li ha dit que també ho ha fet mal, no? Però que està en el mateix barco i que estan en ells, no? Jo crec que està dient el seu a tots un poc, als mitjans, que tranquil·litat i que no mengen més coses i de més. Si hi ha alguna cosa com per exemple diu
hem vist que la directiva ha reaccionat. Això significa, jo ho llisc entre línies també, que abans no estaven fent-ho i a partir del comunicat està pues, satisfet, no?, d'haver fet el comunicat perquè d'aquesta forma han reaccionat. Ahir és un poc tot. Pense que és un missatge bo, és un missatge d'unió, crec que és molt bo per al Gandia, per a la ciutat, per a tots nosaltres, per a tots, per a tota la comunitat del projecte del Gandia, però també t'he dit que a lo millor és on tocava i és l'entrenador i té que fer-ho, però el millor també és de veres, per arribar-li un poquet de mèrit, ho ha fet en un moment fàcil, no? Ja han cobrat algo, deportivament tampoc se li pot acatar molt, no és fàcil dir-ho, però en aquest moment, a lo millor, si no haurem pagat encara, a veure si ho haurà dit, si haurem perdut tres partits i estarem a la corda fuja, ho haurà dit, no sé, planteja això, a veure, tal, però insistís que és un bon missatge, crec que va per a tots, crec que mos han calmat, però crec no per el missatge, sinó perquè han cobrat i perquè deportivament l'equip està bé. No sé si és una replega, o considero que és una replega de cable per el que havia passat. Jo, a veure, jo primer partit de la base de que crec que el comunicat és bo, tot el que sigui intentar tranquil·litzar les aigües, pues és bo. Després no crec que vaig a dirigir a ningú especial, i menys a la premsa, perquè la premsa l'únic que feu és informar de la situació, res més. O sigui, passa això, i estos han cobrat, estos estan demanant diners, estos no han cobrat, i l'únic que feu és informar, o sigui, i si n'hi ha dos bancs, és perquè s'han generat ells, no ho ha generat ningú més. No crec que vaig a... o la intenció no crec que sigui a la premsa. Si és aixina, me pareix que està equivocada, ¿vale? Jo crec que és un missatge per a calmar les aigües en general, però el que sí que és cert és que per damunt de Adrià Ferrandis, de Libero Parri, de Robert, de qui siga, dels que estem així, està l'entitat, ¿vale? Perquè les persones passen, Adrián farà el seu bon paper, estarà en els llibres de la història del tal, però vindrà un altre, després d'ell vindrà un altre, i lo que es manté és l'entitat, ¿vale? Per tant, el que n'hi ha que cuidar és l'entitat. El que passa entre ells, passarà i ja està, ¿vale? I penso que n'hi ha que donar és mala imatge de lo que és l'entitat. L'entitat està per damunt de tot. Jo estic totalment d'acord amb Jesús, perquè el Gandia és un escut, és un sentiment i... 75 anys d'història. Mentre tinga el mateix nom i mentre tinc el mateix número de registre, el 1000 no sé què, que ara no recordo quin és, no sé quan estava allí, serà el club de futbol Gandia i estarà allí. El dia que desaparega, però ara mateix el que n'hi ha que respectar és l'entitat. I jo crec que tots que estem així volem el millor, perquè a més nosaltres ho fem desinteressadament. Ells poden dir que són professionals i que estan cobrant per fer una feina, però la resta no. Estem així perquè volem i el que volem és el bé del club. Per tant, no crec que vaig a les persones que no va dirigir, precisament penso que és a els que estem sense ningú interès intentant que les coses vagin bé i informant un poc del que passa simplement. És que jo pense en aquest sentit que alguna... O sigui, la premsa va, jo crec que per part dels jugadors. Jo crec que n'hi ha algun mitjà de comunicació que ha volgut culpar de tot als jugadors. I pense que són els que menys culpa tenen de tot el que està ocorrent ara mateix en el club de futbol Gandia. I jo crec que això s'ha sentat prou mal al grup, i com que s'han sentit desplaçats un poc també i encara menys apoyats per la directiva, i que s'acusa els jugadors de lo que està ocorrent, no te treia. Parlava d'egos, no? Parlava dels egos dels jugadors, de l'empresa, m'ho ha apuntat, els egos, i damunt comença per aquesta part. Todos sabemos que hay egos de los jugadores, de los medios de comunicación, de la directiva. ¿Estava intentant dir algo? Encara que fora per a mi, vull dir, ja no per a mi, sinó per als mitjans de comunicació, està intentant dir: oblideu-se de les tonteries de lluitar entre uns i altres, entre jugadors i directiva, oblideu-se de... Això tenen que solucionar ells, això l'únic que poden solucionar són ells, que ho han generat són ells, fent un comunicat, fent una sentada, fent no sé quant, i és que tenen que solucionar són ells. Sí, fora el que fan és informar-se i opinar simplement. Crec que és acertar lo dels egos, vull dir, ell parla dels suors que pensen en si mateixa, no veuen en l'entorn, no són empàtics en la directiva i treuen el comunicat. La directiva no té diners, no tal, estan demanant diners, que també és una cosa molt, molt complicada, que també ho diu Ferrandis, això té tota la raó del món també, i la directiva, pues, egos, diu, pues, deixeu-me estar, no?, i no em mereixeu, no?, dic jo, no ho sé. I després la premsa, pues, també vol traure la informació perquè tot el món ho sàpiga. Però culpar a la premsa d'un problema que han generat directiva i plantilla, no té ningú trellat, és a dir, el problema l'han generat ells, uns que volen cobrar i altres que no paguen, i culpar a la premsa, la que siga d'això, no tenim un trellat. I crec que no s'ha dit cap mentira, no?, en cap moment, ni res. No, ni molt menys. És més, la següent pregunta era això: el que estem fent així avui, per exemple, o el que espero que fem durant tot el que resta
resta de temporada i anem parlant i donant la nostra opinió, creieu que afecta realment en que el Club de Futbol Gandia vagi millor o pitjor? Al contrari, al contrari, això suma, ajuda, la gent ho veu, parla, es meneja Gandia, vull dir, jo crec que és totalment positiu. Però és que el que opinem així és una opinió personal, Nacho té la seua, Bernat té la seua i jo la meua, i cadascú té la seua, i no vol dir que ningú estigui en possessió de la veritat, és una opinió personal, i ells tindran, podran discrepar, evidentment, que discreparan de lo que digam, i en altres casos estaran d'acord, però bueno, culpar d'aquesta situació a la gent de fora no té massa trellat. I després a mi m'agradaria saber, jo coincidís que el que diu Nacho, que no és el moment, o no sabem si en una altra situació de haver reaccionat igual les declaracions de i també m'agradaria saber jo si aquestes declaracions són per iniciativa pròpia o venen consensuades o han parlat entre directiva i en DJ i seguir i calma els ànims i digues tu que està tot tranquil. No sé si serà... És possible. Serà perquè li naix a ell o perquè l'hauran obligat jo a... Jo penso que li naix a Adrián Ferrandis això. Jo crec que ell és un tio que li agrada formar grup i li agrada que tots estiguen a una i jo crec que això és iniciativa d'ell. Potser estic equivocat. No, no, a mi m'estranyaria molt, sincerament, que Libero o Roberto Amarilla li hagi dit, i més sabent com està la situació, li hagi dit a Ferrandis trasllada este missatge. Ho dubte molt, Més que res perquè... Bueno, no, jo també, jo no ho sé. Jo crec que laboralment tenen la relació que tenen, jo no crec que siguin íntims. Veure, amics, vull dir, hauran parlat entre ells i tal, i és una cosa normal, natural, i diria, ja està bé tot, però insistís, si no s'hauria fet el de comunicat, també seria les gaudies tranquil·les, perquè va bé deportivament i s'està començant a pagar. Sí que és de veres que hi ha una cosa que a mi em va agradar del divendres, abans del partit, va haver una cosa que em va agradar perquè havien comentat fins a la infinitat que no hi havia comunicació entre la direcció esportiva i econòmica i per una banda i per l'altra jugadors i cos tècnic o jugadors i Ferrandis, que és l'únic que queda de cos tècnic al final. I em va agradar el divendres, després de l'entrenament, que van anar Libero, Quique Chova i Roberto Amarilla al Guillermo Lagüe i es va sentar i es van tirar fàcil 25 minuts Libero Parri en Mauro Lucero pegant voltetes pel camp i parlant de la situació real del club, jo crec, i intentant convèncer al jugador de que no se n'anarà. Es quedarà aquí un... Vull dir, la comunicació al final, quan existeix, funciona, no? Perquè el xic s'ha quedat. Sí, sí. Quan existeix funciona. Quan no existeix, evidentment, pues no existeix, però quan existeix funciona. I ahí és una de les claus, jo crec, de que ara mateixa Mauro Lucero continuï sent el central titular del Club de Futbol. I si es queda serà perquè la informació que l'ha donat Libero l'ha convençut, l'ha convençut. I serà bona econòmicament a partir d'ara per al club. Hi ha molts factors, vull dir, si ve tocat el Real Madrid segurament, per molt que hi ha molts factors, no? Però evidentment... Pots deixar un mes per fer del poble gratis. Que... Sí. Evidentment, tot ajuda, tot suma i això, no sé si això va ser determinant, però el conjunt ell, de coses. No, però ell antes personal, ell es nega a entrenar. El divendres es nega a entrenar, Mauro Lucero, es passa l'entrenament sencer en la banqueta mirant com entrenen els seus companys i es nega a entrenar perquè està convençut que se'n va. I després de parlar en Libero es queda. Vull dir, ahí n'hi ha unes paraules que jo? Ho parlàvem el divendres en ser deportivos i jo crec que n'hi ha dos factors que són determinants. Uno, eixe dia s'anuncia Pizzeries del Poble com a patrocinador oficial amb una quantitat superior, no sabem exactament, però sabem que superior als 15.000 euros que s'havien parlat originalment, perquè una cosa és un patrocini i una altra cosa és el patrocinador principal. I dos, perquè n'hi ha una cosa que es va fer ja en Javi Berenguer i és, si te vas lo pierdes todo. O sea, si te vas pierdes 3 meses. O casi 4. O sea, no, casi 4 no, perquè acaben de cobrar pràcticament un mes, no? Però casi... Vull dir, és fonamental en un jugador com Mauro Lucero, que jo vull pensar, imagina que serà dels que més cobre de la plantilla, perquè és dels més importants. Jo crec que és molt important, clar. És molt important que et diguin, mira, pues no, 3 mesos de tu vida que...
què vas a tirar, però bueno. Això n'hi hauria que veure també, tipus el contracte que tinga i en quina situació, no sé. Heu viscut alguna vegada vosaltres una situació com esta? De sí, estar cobrant per ser entrenador, m'imagino que haureu viscut també temporades de no cobrar, perquè no havíeu arribat a un acord de no cobrar, però d'estar cobrant i que passar en les setmanes, els mesos i no rebre diners. Jo encara no sóc tan major, però ojalà poder tindre la carrera esportiva que han tingut. Jo sí que l'he viscut, però també puc dir que en tots els clubs que he acabat de treballar he cobrat el que tenia que cobrar. O sigui, a dia d'avui no me deu res ningú club. En algunes situacions he tingut que pelear-ho més, en altres ha sigut més fàcil, però al llarg de la temporada sí que s'han retrasat alguns pagos i al final s'ha regularitzat la situació. Jo he estat en molts equips, molts anys, i només he estat una volta en tercera divisió i va passar el mateix. En tercera, a més? Sí, en el Catarroja també va fer una planta a l'equip i tot i va ser el caos. El millor n'hi hauria que analitzar en aquesta categoria que passa. Anava a preguntar-te, no sé si el recorda això. Sí, va ser igual, la directiva es va molestar moltíssim perquè va ser sense avisar i de més, va haver un distanciament, es va acabar, després va vindre jo claxon este, com li diuen, aquest de Benissa, va quedar primer i de primer va baixar ja tot el desastre. Però sí, en tercera se paguen uns diners que a la mínima ja la gent està molt més, no és com en preferent, que millor paguen 200 o 300 euros, poden viure sense això. Sí, és més difícil de cobrir els pressupostos perquè es paguen més diners, evidentment. Jo, respecte al comunicat de Ferrandis, penso que és un punt i a part, no punt i final, perquè ara evidentment n'hi ha que acabar temporada i de més, però i està bé i jo crec que marca aquest punt i a part, ha parat un poc el comunicat i tot això. Però jo ara me plantejo més al futur, no? Què passa, no? Si això s'ha de dir alguna cosa, és que també s'ha de demostrar que l'Ibero i la seva companyia té un techo, no? No arriba a tot, no? O sigui, o no ho sé, o igual els imprevistos no pugui ser, no? I jo mirant l'alineació del dissabte, crec que n'hi havia 6 jugadors de Gandia o la comarca, en la plantilla crec que n'hi ha mitja plantilla, aquestes coses també estan fent-les molt bé este grup, però també, no sé, potser ja en sé una idea, no? Si de cara a seguir més avant costa econòmicament mantenir el club, per què no tenen un filial? O per què no s'associen a un club de la localitat com el Portuaris, el Beniau, el Real de Gandia, no sé, algo, agarrar esforços, no? De gent com, evidentment, Jovenel Diners i demés, però Salva Martí, Gorcha, Pere Marco, vull dir, tirar un poc més per ahir, no? Després d'este bac, no? Com a lliçó, no? Com a proposta de millora. És el que marca un poc. Jo he sentit a alguna persona dir, això ho hem de treure nosaltres, o sigui, és de casa. A veure, en situacions complicades, quan les coses van mal, sempre responen des de casa, sempre passa, i sempre, bueno, és un avantatge, una situació dolenta econòmica d'un club, és un avantatge per la gent de casa. Bueno, no se poden pagar futbolistes més car, doncs tiren mà de casa i sempre tenen més oportunitats, això s'ha donat sempre, ¿vale? I el del tema dels filials i afiliar-se en altres clubs, això jo crec que és complicat, en Gandia és complicat. Igual ara canvia un poquet la visió. Era complicat també el que s'ha fet. Sí, era molt complicat perquè el club al voltant de Gandia n'hi havia un poc d'animadversió front al Gandia, penso jo, però bueno, històricament... Jo això tinc una opinió sobre això, i és que jo recordo quan jo era menut, i m'imagino que quan vosaltres éreu menut també vos passava, tot el món volia jugar en el Gandia, tot el món, estigués en Almoines, estigués en... I si no volia guanyar-li al Gandia. Tot el món, l'objectiu era estar en Gandia, i els que no estàvem en Gandia perquè no ens donava el nivell, sempre diem, no, este està en Gandia perquè té pasta, i era mentira, potser algun cas de veritat n'hi hava, però evidentment els que eren bons jugaven en Gandia, fora d'on fora. Jo tinc la sort d'estar en Daimús, i sí que és de veres que allí som molt del seu poble, però com està Gorcha, volen que Gandia li vagi a tot. Claro, perquè està Gorcha, clar. I no són de Gandia, però van al camp, van a veure, i això és el que... Si no està a Gorcha, aquesta gent no aniria a veure Gandia, per tant, són aficionats que perds. Nosaltres en Xeraco tenim a Carrillo, però crec que ha creat més enemics que amics. Carrillo, que per cert està en la directiva i està ajudant al club, i és una grandíssima persona, sent dels colors, perquè se li va tratar prou mal. Bueno, que li ha passat a Lluís Roman, per cert. Pues que ha deixat de ser, a banda de l'entrenador, el coordinador. És que ahir a final de mes... L'entrenador ara eres tu. No soc jo. Sí. I el coordinador ja també. El coordinador anem a agarrar tot i jo temporalment també entre els dos, a acabar temporada conforme va la cosa bé i ja està. I sentiu els que esteu en clubs com per exemple Daimús i Xeraco, que els xiquets, si els crida la Gandia, anirien?
Jo he tingut enguany justament dos casos de... Inclús jo com a entrenador he portat els meus xiquets al juvenil nacional que feren les proves del Gandia. Perquè pense que si estiguen en dos categories superiors a la que està en el poble, per què no? Per provar. I sí que és de veres que un infantil està en el autonòmic, si no m'equivoque, que crec que encara està en el autonòmic del Gandia, i l'any passat estava en el Daimús. I sí que volen jugar. En la comarca n'hi ha molts equips i molta gent. Gandia té 80.000 habitants, vull dir... Sí, per què no? N'hi ha gent de sobre per estar en el Gandia i per estar en els altres clubs en una altra categoria. Jo crec que sí, jo crec que tinc una referència llevant els egos que parlava Ferrandis i companyies, que és de veres. Al final, sempre hi ha hagut rivalitat poble-ciutat, sí. No? Però... Joder, imagineu-se un gran dia en, no sé, en primera ref, no? Això, no, no, clar, això tota la gent vol anar a veure de les pobles en divisió, no? Que ha arribat a tindre el gran dia un juvenil claro. Divisió d'honor. Mm-hmm. Però un juvenil d'honor no, no, jo ho diré. Jo sé que va estar en Miguelín com a entrenador, mm-hmm. I després... No, de Jesús Naveiro, l'any de Jesús Naveiro puig en la divisió d'honor, si deixa... Paco Orquín, pot ser? No. Paco Orquín el va pujar a la divisió d'honor, pot ser després l'any siguient, repagar. Miguelín també va estar, bueno... Sí, va en una època arribar a jugar contra el Barça, eh? O sea, sí, recorde. Jo tinc la foto en els jugadors del Barça, sí. En aquella època. Jo sí que, per anar acabant ja la part del Club de Futbol Gandia, al final ha arribat un fitxatge, el de Omar, que ve per a reforçar un poc la banda esquerra, evidentment molt devaluada per l'eixida de Juanma, però sí que és veritat que tots els clubs no filials, i inclús algun filial com l'Hèrcules, però tots els clubs no filials del club de futbol de tercera ref en el grup 6è s'han reforçat en 2, 3, 4 jugadors, tots llevat del club de futbol Gandia, que bueno, ara almenys sí que en té un. Ha perdut potencial front a la resta d'equips, creieu? Jo, mira, per l'experiència que tinc jo, els reforços de mitat de temporada, de tot, si n'he fet 4, tenis uno bo. És dir, sí, no, no, és cert, o sigui, són futbolistes, o que venen d'altres clubs que no estan jugant, o que estan així del seu, per lo que sigui. Entonces, no, arriben a la mitat de temporada i integrar-se en l'equip costa un poc, és dir, no són fitxatges que solen donar per l'experiència que tinc jo, eh? Per primera volta no estic d'acord, eh? Per primera volta. Has tingut una experiència bona. Estava esperant. Crec que aquest aire... Jo de la meva experiència personal. Sí, jo sempre que he fitxat gent a mitjà de temporada no m'ha solucionat la papeleta. Moltes voltes no milloren el que n'hi ha, però sí que donen aquest aire fresc, no? Aquesta altra alternativa, aquesta altra competitivitat. Jo crec que damunt el dur on te fa falta, no? I ahir ajusta un poc. Evidentment n'hi ha casos i casos, però la meva experiència és que sempre suma, sempre n'hi ha que fitxar algú mitjà temporada. Jo el parlo respecte a l'any passat, quan va vindre, per exemple, Siscar, que ja ho tenia tot solucionat en el Silla, que no podia baixar ni res. I Cata. I Cata també, però bueno, per lesió de... I sí que és de veres que es nota, si ve, per exemple, ara que estem en tercera ref, si ve uno de primera ref o de segona ref, encara que no jugue molt en l'equip, es notarà el ritme. En Siscar es va notar moltíssim l'any passat, que tenies en la banda i quan jugava... Sí, però Siscar firmes per la promoció i l'expulsa el primer partit. També és de veres. També és de veres. Si jugo partit de promoció, no te lo pots jugar. Així és. La veritat és que sí, bueno, sí que és de veres que jo crec que sí que s'ha perdut un poc de potencial. Més que res, perquè ja, no perquè l'hagis perdut, que també, l'eixida de Juanma a mi em sembla una errada màxima, però bueno, també és de veres que té bé un Saguntino que està en categoria superior, i ja damunt està així en el Saguntino, però damunt és que la resta d'equips s'han reforçat una barbaritat, i no posem d'exemple el Torrent, perquè el del Torrent este any està seguint, bueno, i l'any passat també, no? Però està seguint, jo crec que no n'hi ha setmana des que va començar la temporada que no hagin anunciat un fitxatge. Però bueno, són històries ja diferents. Per acabar, m'apetia, jo crec que sí que m'ho dona temps, m'apetia comentar breument les paraules d'un col·lega, jo crec que el conegueu tots, excompany inclús de, potser, no sé si va jugar en tu o va estar prop de jugar en tu, Quico Lacasa. Quico Lacasa, jo el vaig tindre, mira, en el Club de Futbol Gandia, l'any que destituïssin a Medina i porten a... Ai, 2012 va ser, sí, això, no? Porten Òscar Fernández, correcte. Jo estava en la direcció del club i de l'escola, i em va
va tocar a Terol a entrenar el primer, en el Gandia, en segona B, i estava aquí quan es aprendia. Vaig ser entrenador d'ell una setmana. Però bueno, tinc, el conec i tinc relacions. Bueno, pues estas eren les paraules de Kiko Lacasa, dient que és la setmana més dura de la seva vida a nivell professional, sentim. Posiblemente de los días más complicados. He tomado una decisión que a nivel personal pues es dolorosa, muy dolorosa, diría, la más dolorosa que he tenido que tomar en estos años. Pero bueno, yo es una decisión que he tomado completamente convencido de que era una decisión que tenía que tomar. Y bueno, pues obviamente no es el mejor día porque bueno, pues César y yo hemos tenido una relación profesional muy buena, con muchos éxitos, con muchas vivencias, la mayoría prácticamente todas buenas. Y a nivel personal pues ha sido para mí pues bueno, una experiencia increíble trabajar con un entrenador de este perfil, a nivel profesional. A nivel personal no hace falta que hable de él porque he hablado muchas veces de él, y para mí ha sido pues prácticamente casi como un hermano mayor, como un padre, como lo quieras llamar. Pero bueno, a veces hay que tomar decisiones, hay que pensar en el bien de todo, y yo he pensado que en este momento había que tomar esta decisión, y bueno, sintiéndolo mucho, lo he hablado y meditado con todo mi equipo de trabajo y lo hemos tomado muy convencidos, y nada, y ahora hay que seguir adelante e intentar seguir creciendo como club, que es como llevamos estos años. La verdad es que ha sido un mes de enero en el que ha habido que tomar decisiones bastante duras. No, el 20 y pico de noviembre no pensaba que enero iba a ser así. Pero bueno, a veces pasan cosas y como te he dicho, con el tema de César hay que tomar decisiones. También muy dolorosa. Fofo era el último jugador que me quedaba de mi primera etapa, o sea, del primer año. César llevaba 4 años. Bueno, no puedo evitar emocionarme un poco hablando de esas dos personas, porque ellos dos saben, o espero que sepan, que los quiero mucho y que para mí ha sido muy doloroso, pero ya te digo, estoy en un cargo que a veces tienes que tomar decisiones y a veces son duras, pero hay que tomarlas y se han tomado. El moment complicat, no?, de Kiko Lacasa, perquè ha de despedir el que ha sigut en gran mesura el seu mentor en molts moments, i com bé diu un pare. Volia preguntar-vos què vos semblen aquestes paraules de Kiko. M'imagino que ha de ser un moment complicat dir-li estàs despedido a una persona que estimes tantíssim. Sí, però bueno, ell ho explica perfectament. Ha de separar el tema personal, el tema professional, i personalment ell té molt bona relació, però té que ell defensa uns colors i una situació, i crec que és el més oportú. Estarà o no acertar, però la decisió l'ha de prendre, i jo crec que és, no sé si s'ha acertat o no, però si l'ha de prendre, pues l'ha prendre, ja està. Jo tinc molts vincles en tavernes, he entrenat allí molts anys, i vamos, César és Déu, junt a sus germans Paco i Juan Carlos, i la veritat és que és com destituir, jo que sé, no sé, Zidane o una cosa així, vull dir, és impossible. César ha sigut una referència de tots nosaltres, entrenadors, quan jo era jove, que començava a l'Atlètic de Madrid, no?, i parlava a les rodes de premsa, i hosti, és de tavernes, tal, i tot el món en tavernes, tot l'idolatren. Per tant, entenc que aquí, con la casa, que segur que ha tingut un vincle, ha sigut dificilíssim per a ell, i futbol, ja està, passa bé. Crec que els últims dos ascensos són necessaris, o sigui que això és important. I diu una cosa, i en això acabem, jo crec, que has dit abans, i Kiko Lacasa ho diu, que si hi ha alguna cosa que està per damunt de completament tots, és la institució, i és el club de futbol de la Nucía, doncs en aquest cas, el que dius tu abans del club de futbol Gandia. Passaran les persones, però el club es queda. Bernat, moltíssimes gràcies, una setmana més. Gràcies a tu, Marc. Nacho, moltíssimes gràcies. Jesús, moltes gràcies a tu també. I moltes gràcies també a tots vostres per estar una setmana més. Demà tornem, com sempre, amb més Fem Esport a Tele Safor. Una forta abraçada i fins demà.